això el tema és acceptar. Acceptar, perquè no respost. Altres universos, digue-li H, no? Però acceptar és aquesta la paraula, no tant descobrir, sinó més aviat acceptar. Estic fet per això, meu, és acceptar. Jo estic ara disposat a acceptar, digue-li tu que sí. Hòstia! Com si fos verda, però són peus una mica, Bueno, com vostè, també és peludot, vostè. És com aquest braç, n'hi ha dos, una a cada banda, són simètrics, n'hi ha dos, com vostè, exacte, com els seus. Que maco que és aquest. Ens ajudem, sí, som amics. Hola, jo soc el fill de vostè que coneix mon pare. Mon pare venia molt per aquí, sí, bastant sovint. Venia amb uns amics molt simpàtics, molt bona gent. Portaven uns cilindres amb uns objectes a l'interior i se'ls posaven aquí i apuntaven. No s'espanti. Molt macos els arbres de casa seva, si són caducifolis, quins són? I si per això no s'espanti, si jo no... Jo soc com vostè, d'aquí del bosc. No del bosc, del bosc, el que és tot el que sigui el bosc. L'herba del bosc, els animals del bosc, els amics del bosc, els iogurts de fruita del bosc. Tranquil, ja l'entenc. Sí, bueno, no faci el favor, sisplau. Senyor Cèrvol, la cama que es neva, sisplau. No! Sisplau, no! Què li passa? Hòstia! Sí, com era? Sí,